Volem oferir ajut i recursos per tal de fer de l'educació una tasca més efectiva, gratificant i divertida, a través de tallers, cursos i una escola de cangurs. Soc Míriam Bonet, la meva companya de feina és la Núria Rodó i estem juntes en el projecte Compass Barcelona. I en el nivell de si ens hem trobat problemes com a dones emprenedores, en el nostre cas ha estat totalment al contrari. No? Nosaltres precisament a l'inici del projecte va sorgir a partir de fer un curs de comunicació i desenvolupament de xarxes a ODAME, on tot eren dones, on tots els projectes estaven portats per dones, i això el que ens va propiciar va ser una motivació i una energia que ajuntaven aquelles aules que era molt, molt, molt bèstia, no? En aquest sentit, i crec que ens ha anat molt bé i ens ha ajudat molt tots els recursos, ens ha proporcionat eines contínuament, vull dir, assessorament, i per tant amb l'experiència nosaltres ha estat molt positiva en aquest nivell. La nostra idea a mig llarg, mig plaç, seria aconseguir que les grans empreses o les mitjanes i grans empreses incorporessin aquests cursos i aquests tallers com a part del seu projecte de responsabilitat social, perquè trobem que és molt important dintre del que és la compatibilitat, la conciliació laboral, que aquests temes es tractin des de la... També amb mig i llarg plaç ens agradaria poder editar materials a través dels cursos que hem estat fent, així com davant la resposta tan positiva que ha tingut l'escola de cangurs, doncs plantejar-nos potser uns cursos ja més de nivell d'especialització que permetin, no?, crear també doncs, una bossa de treball, etcètera, a partir de l'escola. Estem utilitzant les noves tecnologies, sobretot les xarxes socials, Facebook i Twitter, perquè ens serveixen com a forma de posar-nos en directe amb els nostres clients i que ells ens puguin donar les seves opinions. Per una banda tenim agenda i per altra banda anem posant totes les nostres reflexions i ells les seves. A nivell de motivar com a emprenedora, jo us haig de dir, i si parlem de tu a tu, doncs que mai m'havia plantejat el tema de ser emprenedora, de portar una empresa pròpia, si només havia era una via que havia desterrat, i realment arrel de la situació personal del moment, d'haver fet tot aquest curs, estic encantada d'haver pres aquesta decisió. No? Des d'aquí sí que us animo a que realment, de veritat, a vegades les coses ens semblen molt més complicades del que són, que hi ha molts obstacles, i crec que és important tirar endavant i posar-se a ella tot bé. A més, si tens una idea i tens ganes de portar-la endavant, hi ha molts recursos a l'abast, perquè és normal que tu només sàpigues de la teva àrea, de totes les altres àrees hi haurà assessorament, ajut, i és pas a pas fàcil començar. I el fet d'estar en contacte amb altres emprenedores, penso que això també és fonamental, no? Que entra, no sé, es crea doncs, un feedback que anima molt, que moltes vegades et penses que estàs molt sola en moltes coses i quan ho comparteixes i veus sempre hi ha recursos, sobretot a nivell de networking també, no? Que un et pot ajudar a nivell de comunicació, aspecte que tu, un altre a nivell informàtic, etcètera, etcètera, no? I crec que això és un aspecte